El chutney és una salsa agredolça que aquest cop farem amb pebrot verd. Comencem posant una mica d'oli a escalfar. I enrossirem 5 grans d'all picats. Quan agafin color hi afegim una ceba grossa tallada a trossos petits i la coem 5 o 6 minuts. Un bon tomàquet madur a bocins i 3 o 4 branques de canyella. Ara ja toca afegir-hi 1 quilo de pebrot verd tallat menut, 300 grams de sucre morat. Remenem i hi afegim 200 mil·lilitres d'aigua i les espècies, una cullerada de sal, 2 cullerades de curri, cullerada i mitja de gingebre i mitja culleradeta de pebre de caiena en pols. Acabem afegint-hi 200 mil·lilitres de vinagre de poma i deixem coure 1 hora a foc suau. Retirem la canyella i envasem encara en calent. Bullim els pots per allargar-ne la conservació i els deixem refredar cap per avall. Deliciós!